Ontinyent ha celebrat la primera reunió del que serà el primer projecte sostenible i rentable de la ciutat, fet entre tots. Es tracta d'una iniciativa que pretén posar en valor les idees dels emprenedors i treballar de valent amb l'assessorament dels experts per a posar en marxa una empresa que siga sostenible i rentable, que creï llocs de treball i que siga exemple mediambiental. És un procés llarg de 5 mesos i l'objectiu final és intentar aconseguir en la ciutat d'Ontinyent que aquesta idea es plasma en un projecte i aquest projecte es plasma en una activitat empresarial que doni llocs de treball. L'única condició és que siguin sostenibles. Aquesta és l'única condició, és a dir, que tinguin l'aspecte mediambiental, energètic i tal, o sigui, que siguin sostenibles en el temps i aquesta és la característica, a banda de, com t'he dit abans, el model de treball no és un treball competitiu, sinó és un treball de col·laboració, de xerrar entre els diferents emprenedors per intentar, entre molts o entre pocs, crear un projecte amb un pes específic i que després pugui desenvolupar una empresa així a la ciutat d'Ontinyent. De moment són una trentena les persones que s'han apuntat per a participar en un projecte que es gestarà amb les idees de tots i que comptarà amb el suport de les entitats que integren la iniciativa.